Hola, soc Tian Gombau. Del 6 al 16 de desembre estrenem a la Sala Ribes de València l'espectacle L'home que cremava pedres, producció Escalante. Vos convidem a vosaltres, mestres, a vindre amb els xiquets a la sala. És un espectacle que parla de Sagal, un xiquet que viu en un poble de l'interior de la província de Castelló i que la seva família pateix un problema. Son pare perd la feina, però el xiquet és molt espavilat i ajudarà als seus pares a solucionar aquest problema. És un espectacle de teatre d'objectes, és a dir, objectes que animo en escena i ombres, i també el treball d'actor, per descomptat. És un espectacle que parla sobre la resiliència, sobre la necessitat d'adaptar-nos als moments en els que vivim, encara que hi hagi problemes. I també és un espectacle que parla sobre l'èxode rural, sobre com la gent ha hagut de marxar del món rural a la ciutat per canviar de feina, per reinventar-se. Un espectacle dolç, tendre, emotiu i amb molta màgia. Porteu els xiquets i les xiquetes a la Sala Ribes, producció Escalante, Tian Gombau, companyia de teatre. Gràcies.